un any especial, és el preludi del Campionat del Món de creuers que tenim d'aquí 15 dies. Hi ha una fortíssima participació internacional. Tenim el garbí, el tradicional garbí que bufa a Barcelona, amb una intensitat al voltant d'uns 20 km per hora, més o menys. Tothom sap que aquí és un cap de regates molt tècnic, molt fiable, i amb el qual els comitès i els organitzadors ens podem lluir perquè la condició meteorològica ajuda molt.